Sabran que han passat 120 minuts, 2 hores, i no m'aclareix res. Al final, hi ha hagut una proposta també d'entrada per al Partit Popular perquè se faci un informe jurídic per part del servei jurídic de la casa, serveis jurídics que només fa 3 o 4 dies s'ha qüestionat. Què pensa el PI de tot això? Primer de tot, que el PI no està a la mesa, el qual no són responsables de la vergonya que estem patint tots els ciutadans d'aquesta terra amb el que passa a la mesa del Parlament. El PP sabeu que té dubtes, però és que el PP té un avantatge damunt el PI, que és que té 2 representants de la mesa que no sé què punyetes han fet aquests darrers 10 dies, que sabeu que han cobrat i cobren un plus més fort de la mesa, i no han fet els deures, perquè cap d'ells se li ha passat pescar fins avui de demanar un informe a la lletrada major, cosa que el haguessin demanat. La setmana passada, avui tindrem un informe de si l'article 93.7 se pot aplicar directament, s'ha de fer una votació, no fer una votació, o basta assabentar-te que Podemos ha deixat ja de tenir aquests diputats. Aquí hi ha un problema, i els repeteixo. El PP ja li va haver aquesta situació perquè debilita el govern. I per l'altra part, els que donen suport al govern, com que no tenen clar qui posarien en el lloc de la senyora Huertas, va passar el temps i van negociar. I això arriba a ser de la gent a cara alta, ja no és una qüestió d'ideologies. I aquí venim a donar lliçons d'una nova política, d'unes noves formes d'entendre les coses, i el que veiem aquí, els partits polítics a riure molt, de donar una solució a un problema que està fent mal a la imatge. Aquí el que hi ha és que apareix una mesa dimecres, i que està convocada. Amb això, si dimecres hi hagués aquest informe de la lletrada, que pot demanar qualsevol membre de la mesa, el senyor Vidal, que és el president del Partit Popular, si li preocupa tant això, per què no entra un escrit a la mesa, que ell forma part, perquè la lletrada millor li faci un informe? Han reconegut que això ho poden fer, i perquè no ho han fet durant aquests 10 dies, i ja hauríem acabat. Perquè la volen liar. Uns, perquè ja els va bé que la lien i els altres va bé que s'allargui un poc perquè no saben qui posar. Això és el problema que tenim en aquest Parlament, i vostès que ja l'han vist, després de tants dies, que ni un ni l'altre té la força per donar una solució, ni se vol donar una solució. I clar, estem indignats. Nosaltres ja no haguéssim escollit un representant de Podemos a ser president o presidenta d'aquest Parlament, quan va començar aquesta legislatura. Nosaltres no vam votar a favor de la senyora Huertas. Nosaltres som aquells que vam dir el primer dia que vam conèixer això, en el mes de novembre, que la presidència no pot caure damunt Podemos perquè no són de fiar. Més proves no sé quines volen. Davant d'aquesta qüestió és indignant, molt sap greu, no pot ajudar com a PI a que la mesa desbloquegi aquesta situació, però clar, no som de la mesa.